Hola, veus, un any més els Reis Mags de l'Orient arriben carregats de regals i il·lusió per a tots els nens i nenes de Lleida. Melcior, Gaspar i Baltasar han arribat a 2:15 de la tarda a l'estació de Lleida Pirineus, on han estat rebuts per una gran quantitat de nens i nenes que els hi han donat la benvinguda. Acte seguit s'ha iniciat la cavalcada, on enguany han participat 14 carrosses acompanyades de les ja tradicionals bandes d'animació, grups musicals, Gegant, Capgrossos, Lomarraco, Els Armats, entre altres. En total, 600 persones han participat en el seguici reial. Enguany s'han repartit 2,5 tones de caramels, la majoria en mà, per tal de garantir la seguretat de petits i grans. I és que avui és una nit màgica, així que, nens i nenes, aneu a dormir aviat i tant de bo els Reis us portin tot allò que heu demanat. I una mica de carbó, per què no?, que sempre va bé.